que és molt atrevit en l'hora d'explicar les coses i molt original, i això és el que m'agrada. I a vegades també, tot i que és una persona aparentment, té una mirada penetrant i viva, o sigui que és un observador extraordinari, i a vegades així de posat seriós, i en canvi té coses molt, molt gracioses, que a mi també m'han fet molta gràcia, per això us dic que val la pena. No us explicaré gaire res del llibre, perquè això ja us en parlarà molt ell. És un home que jo diria que, ja que parlàvem també de quilòmetres quadrats, hauríem de tenir un Quim Corbet a cada quilòmetre quadrat. Aquí les preses ens en tocarien 9,4, el qual estaria molt bé. Avui, quan parles d'editors de la seva categoria, t'has de treure el barret, perquè són uns personatges que fan un bé extraordinari en la cultura, per això us dic que n'hi hauria d'haver una a cada quilòmetre quadrat, perquè hi ha gent que escriu molt bé i que mai de la vida li publicaran un llibre amb una gran editorial, perquè han de ser a milers, o bé han de ser escriptors mediàtics que saben que la venda és assegurada. Ell diu, a l'encapçalament del llibre, a la portada, diu: un viatge personal per les comarques gironines a través del temps, l'espai i l'ordre alfabètic. La veritat és que tenir gent al nostre país, al nostre territori, que es dediqui primer a recórrer tot el nostre territori i a més explicar-lo i posar-hi tots els coneixements, és molt d'agrair. És molt d'agrair perquè jo crec que serveix per ampliar a tot el poble el coneixement que moltes vegades molts de nosaltres no el tenim a l'abast, o no tenim la facilitat a vegades, o l'acostum de dedicar-nos a caminar i trepitjar el nostre territori. Jo fa relativament poc que escric a la premsa, o sigui, fa 13 anys, l'any 2000, hi ha gent que fa molts més anys que escriu que jo. I durant aquest temps he escrit també relativament pocs articles, n'he escrit un miler. Vull dir relativament perquè hi ha escriptors, hi ha periodistes, hi ha gent que escriu articles que potser en aquest mateix temps n'ha fet més. Jo n'he fet això, al voltant de 1000. Vaig començar a escriure aquests articles, articles com aquests, diguem-ne, pensant que tenia alguna cosa a dir i que la podia dir a la meva manera, i que vaig tenir l'oportunitat al Diari de Girona que me'ls publiquessin, i bé, pensava això, que jo podia explicar coses. Però va arribar un punt cap allà l'any 2008, en què vaig comprendre que, a part d'això, que està molt bé, també hi havia moltes coses que m'havia d'explicar jo a mi mateix. I una d'elles era aquest territori que ens envolta, el nostre territori. Jo sempre, quan explico en aquests actes, sempre començo amb la mateixa cita del mateix autor, perquè una cita que a mi m'agrada molt, d'un autor francès que es deia Jules Renard. Jules Renard deia que la pàtria, és allò que podem recórrer un diumenge a la tarda a peu al voltant del teu poble. Allò és la pàtria, i l'altre són coses més llunyanes. Bé, jo he volgut fer això durant 4 anys, he volgut recórrer el meu territori, substituir-ho, anar a peu per agafar el cotxe un diumenge a la tarda, un dissabte al matí o quan sigui, i anar a visitar els pobles. Jo he volgut fer això, he volgut conèixer aquesta pàtria. Tal com s'ha dit, ja no la portada, jo ho he volgut deixar clar, és un viatge en el territori, en el, per tant, en l'espai, com tots els viatges. Tu pots viatjar molt lluny, o pots viatjar molt a prop, sempre estàs viatjant en l'espai. Però també és un viatge en el temps. Tots els viatges són un viatge en el temps. O sigui, no només viatges en l'espai, sinó que estàs consumint el teu temps, i passen coses. A part de les que vius tu, en el món passen coses, i tot això d'alguna manera també t'influeix, i aquell viatge és aquell viatge que tu fas, i les coses que passen en el món, i les coses que et passen a tu en la teva vida també.
Començarem, doncs, el viatge a Olot. I diu així. Des del Munt Sacopa, Olot sembla una ciutat ordenada i ho és. La llum tardoral serpeja entre els arbres esparsos que han crescut entre les roques del volcà i, en la llunyania, les muntanyes semblen enormes gegants agenollats davant la grandesa del paisatge. Baixant pel camí vaig comptant les fites del Via Crucis, mentre el panorama s'enrosca sota els meus peus. Els murs del cementiri, a mà dreta, acullen escultures tristoies i un monument de pedra coronat per un gran aguilot franquista. La plaça de Braus ha quedat encastada definitivament en el vessant del turó, per una mola de formigó i ferro rovellat. El passeig d'en Blai m'acompanya cap al nucli dur de la vila, mentre els olotins comencen a sorgir discretament de darrere les cantonades. Amagada sota un campanar cantellut, una església omple tot l'espai permès entre els carrers que la circunden i la fe dels parroquians. A la plaça Major, discreta i menuda, ja ha començat a lluir la llum del capvespre i el cel, retallat en un marc de teulats i xemineies, brilla amb lluentors rogenques. En una altra plaça, sota arbres ombrívols, una dona acomboia el seu fill de bronze. Una rambla, resseguida per dues fileres de vells plàtans, allotja grans cases senyorials, habitades pels fantasmes del que fou un dia la Suïssa catalana. Una parella de vells rondinaires travessa el paviment del Firalet i unes noies en edat de fer-se veure esperen els seus xicots amb aires desmenjats. Olot, capital de la muntanya, reté amb força l'esperit dels seus fills, que han sabut sobreposar-se al malson d'haver de viure sobre la fredor esponjosa d'un antic volcà. A darrera hora de la tarda, el sol cau com una bola incandescent sobre el cràter apagat del volcà de Santa Margarida. La silueta cantelluda formada pel campanar i el castell de Santa Pau queda retallada per una llum de bronze que una mica més enllà es dilueix amb tons de verdet entre els arbres. Una carretera sinuosa condueix lentament cap al poble. Just abans d'arribar-hi, un rètol em convida a aturar-me per retratar el paisatge, però el sol m'enlluerna i he de baixar la vista. Els meus peus trepitgen la grava volcànica, humida i fresca, i uns preservatius momificats, restes d'un passat proper que podria haver estat llavor de futur. Però tocat per la llum tardana, la visió del poble és extraordinària. Les pedres desprenen un color d'eternitat, les finestres de les cases semblen ulls que tot ho miren i una bandera flameja orgullosament al costat de les campanes de l'església. Sota els majestuosos arcs de la plaça flota el silenci precari dels pobles, espatllat a vegades pel motor d'un automòbil que arrenca o pel petarralleig d'una motocicleta que passa. De fet, a cada arc li toca un cotxe. El Firal dels Bous ara és un aparcament de vehicles. Però els forasters enfoquen les seves càmeres cap amunt i els cotxes segurament desapareixeran del seu record. Quedarà la imatge bucòlica d'un poble de fesols i embotits, de iogurts i de mel. Santa Pau batega el cor de la Garrotxa, entre volcans i fagets, carregat d'història i de futur, i d'un present sobrevolat per globus aerostàtics. Les peses, modestament, des del nostre poble hem volgut posar aquest any 2013 el nostre granet de sorra al Sant Jordi, amb dues presentacions al voltant d'aquesta gran festa catalana, i avui doncs ens ha portat aquí doncs aquesta presentació d'en Quim Corbet, que ens dona aquesta visió, ell ho deia, més propera, i a vegades no pel fet de ser més propera ens és més coneguda, tot el contrari. Moltes vegades anem a buscar en viatges allò que per nosaltres és desconegut, i a vegades el més desconegut és el que tenim aquí. Per tant, aquest llibre d'en Quim Corbet ens dona aquesta visió del nostre territori, aquesta visió des del seu punt de vista, que tal com ell ha dit, doncs ell s'ho ha explicat, tenia ganes de conèixer ell mateix,
Per tant, ara ens dona l'oportunitat que coneguem aquest punt de vista des del seu punt de vista. Home, el punt de vista de les preses, evidentment, doncs, i a més amb la foto que ens presenta també, doncs, des de la vessant pictòrica. Estem al mig d'una vall, evidentment, envoltada doncs, de territori fantàstic, de verd, de terra volcànica, de grans ermites. Per tant, jo crec que hi ha posat aquest punt, aquesta imatge d'aquest petit poble que estem aquí propers d'una gran ciutat com Olot, però que també doncs, hi posem el nostre petit granet de sorra en el territori.